Marta, se serien les cases l'origen de Vilafamés, no? Vilafamés ve del topònim Beni Jamez, que significaria fills de Jamez. Aquestes cases ens remuntarien a l'època andalusí, on naixeria tot el poble. L'herència que tenim seria este quartitxo, aquestes cases estretets, amb zig-zag. El centre, el casc històric, està declarat Vic, no? Efectivament, ve d'interès cultural a partir de l'any 2005, tant pels seus carrers estretets, l'entramat, tot en el que se localitza, com també que podem trobar diferents aspectes, des del gòtic fins a l'actual art contemporani que tenim. Francamente nos ha impresionado, se merece el puesto que tiene dentro de los pueblos más bonitos de España. Impresiona ver sus calles, impresiona el castillo, impresiona la misma iglesia, todo construido sobre roca. Eso no se ve en muchos pueblos de España. Caminem per Vilafamés, veiem un color roig, no? La característica roca que tenim així, el roder. La gent se sorprèn ja al veure la roca grossa i pujant cap amunt totes les edificacions que estan fetes d'aquest material, que és un material molt fàcil d'utilitzar, i a més just damunt de la roca on està feta la construcció. Quants anys està oberta aquesta botiga? Pues mira, fa 40 anys. Així el 90% és artesania de la zona. Entonces es una curiosidad que una tienda, diríem, de souvenirs o de recuerdos que se diu, pues que si artesana, pues no és típic de les tendes de xinos. Com ha vist que el poble ha canviat? El poble ha canviat molt, molt en diversos conceptes. D'un poble agrícola tornar-se un poble turístic i industrial pues ha sigut un canvi molt, no radical, sinó al contrari, molt beneficiós. La gent jove, per lo menos, s'ha mantingut en el poble, que era la base que se pretendia des del primer moment. Nos está impresionando sobre todo el gran trabajo de conservación y restauración que están teniendo todos estos pueblos. Tanto Vilafame, Morella, son verdaderas joyas arquitectónicas que no deberíamos de perder nunca. Si hagués de definir Vilafamés, com la definiries? Únic i especial. És una manera de gaudir de la nostra província, no només del sol i platja, sinó que a l'interior també tenim molt bons pobles que visitar. És qüestió d'agafar força i anar pujant la costereta, però he de dir que mereix la pena pujar fins dalt del tot.